Murprotec, empresa número 1 en Espanya i en Europa en eliminació definitiva d'humitats, patrocina l'Oratge. Amb tanta festa, amb tanta celebració nadalenca, de nou, és implantat al cap de setmana. Avui divendres, l'últim divendres de l'any, es presenta fresquet, anticiclònic, amb algunes boiretes, núvols baixos, que pensem que ràpidament es desfaran i acaba lluny del sol. Ara bé, les temperatures no patiran canvis significatius. Les temperatures nocturnes han baixat lleugerament, fins i tot amb alguna geleta a les zones del nord i en punts de l'interior. El vent està calmat, amb pocs núvols al cel, ambient fred, fresquet per la nit, junt a la costa, i temperatures al centre del dia més o menys com les d'ahir. Les temperatures més altes tocaran els 15, 16, 17 graus. A les comarques més centrals poden acostar-se als 14 o 15 graus i en punts de l'interior als 12 o 14 graus. Un dia amb boiretes, però bàsicament assolellat. A la posta de sol, de nou, formació, presència de núvols baixos, especialment junt a la costa. I demà dissabte, encarem ja la recta final de l'any, podem dir, l'últim cap de setmana de l'any, amb pocs canvis, amb anticicló, amb alguns nuvolets, alguna boireta, temperatures sense canvis, ni per la nit ni durant el dia. Pense que diumenge acabarem el cap de setmana també amb alguns nuvolets, però poca novetat més. I pot ser el començament de la setmana que ve, els dos últims dies de l'any tinguem més núvols a la costa i sobretot a la meitat sud de la comunitat, on pot escapar-se algun ruixat de caràcter dèbil, i al centre del dia, amb el cel més nuvolat i amb eixos plogins i vents de llevant, l'ambient quedaria més fresquet.